CaixaSub el que pretén ser és una plataforma d'entitats, de col·lectius, de persones amb interès de defensa mediambientalista, i la voluntat de nosaltres com a xarxa és defensar, diguéssim, agrupar esforços per defensar, diguéssim, totes les agressions que es donen al territori. Pagès, del Pla de Santa Maria, i també formo part de la plataforma Territori Sostenible. Aquesta plataforma va néixer fa poc temps, relativament poc temps, per defensar el territori de tots els projectes que van anar sorgint de parts de planells fotovoltaics. I a partir d'aquí estem a la disposició de defensar totes les agressions que pateix el territori i sobretot al Camp de Tarragona. El tema dels parcs, que més que parcs són centrals fotovoltaiques, és la desproporció. Actualment a Catalunya el parc o la central fotovoltaica més gran té 30 hectàrees, fa uns 12 megawatts i té 1.200 plaques. Només el Merlot té 100 hectàrees, 110.000 plaques i 100 hectàrees. Del Merlot passem a l'Almenara, que té unes proporcions semblants, són 100 i pico mil plaques més. I després, a 3 quilòmetres, tenim el Ceoide, el Garriga Gran i les Clotes, que tots tenen unes proporcions semblants. Per tant, parlem de mig milió de plaques amb una ocupació de 500 hectàrees que representa un canvi, bueno, és un canvi d'ús total de lo que estem aquí acostumats. I a saber-ho de primera mà. Us ho va fer, això? Veiem desastres dramàtics de lo que és el canvi climàtic i l'emergència climàtica. I una gran crisi, una gran desgràcia, és el que representa l'agricultura i l'autoconsum, l'autosostenibilitat, és destrossar 100 hectàrees de paisatge per fer-hi un favor al canvi climàtic. O sigui, li estem fent un favor perquè aquelles 100 hectàrees no hi creixerà ni una herba, arribaran temperatures de 60 graus. O sigui, estem fent, trencant l'ecosistema, naturalment estaran ballades, trenques la biodiversitat i a més, vull dir, afecta paisatgísticament total i competència directa i deslleial al pagès. Això d'aquí tindrà algun efecte positiu, evidentment generarem corrent per algú, o té l'efecte negatiu del territori. La transformació, que el canvi d'ús que representa d'industrial a agrícola, doncs és molt fort. I abans li feia la reflexió al Vicenç, que després de tot això, si això arriba a fer-se, acabarem comprant la llum al preu que ens diguin i tota aquesta transformació doncs haurà servit per poca cosa. Nosaltres tenim una casa de turisme rural, evidentment, com ha dit ell, el turisme que ve al camp vol estar al camp. Els polígons industrials són una altra cosa i evidentment que és un perjudici. Però bueno, aquest perjudici entenc que és petit i assumible. El perjudici gran és la biodiversitat, el canvi d'ús i el canvi que representa pel territori.